Oi, tu vols veure? I a bon lloc. 22, 88, 95. Ara sí, endavant. Molt bé, gràcies. Aquests dos són nets. Són nets. Són nets. Ja. Que vol fer per primera vegada. Aquest no, eh? No, aquest És un afegit. Sí, és un afegit, sí. Pastís. Que t'ha anat just això, eh? Ja. Res. Però bueno. Està bé. Vagi. Adéu, guapa. Hola. Hola. Què diu la d'agricultura que fa? Dic, vas bé o què? Sí. Vinga, ja m'agrada veure. Home, anem per A més vas venir a aquella reunió. Home, Doncs demà espero que es convoquin més consultes populars a més municipis. Espero que això ajudi a conscienciar la gent doncs, que amb el seu vot i amb la seva voluntat Catalunya pot ser lliure i per tant doncs, això és una llista. futbol sala, què passa? Poden fer-hi.